Ah, sí. Bé, bona tarda. Comencem amb una puntualitat britànica, perquè em sembla que són a les 7 en punt. Jo personalment estic molt, molt content de poder ser aquí en aquest acte i de poder-lo presentar, no tant com a responsable de la Biblioteca de l'Ateneu, que em toca, diguéssim, per ofici fer-ho, però a part d'això també per una qüestió personal. Ara comentàvem amb el Xavier que ell deia, jo no sóc un expert, bueno, si tu no ets un expert, jo evidentment no sóc només un expert, no sóc expert en res, però sí que sóc un lector des de fa molts, molts i molts anys de Proust. De fet, potser vaig començar malament, perquè més que començar llegint Proust, que era una cosa que em feia pànic per la monumentalitat de l'obra, jo vaig començar llegint l'obra de George Painter sobre Proust, que és com una mena de parafrasejament de Proust, que em va interessar molt, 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 i em va obrir aquesta, diguem-ne, o em va acabar d'obrir aquesta curiositat per aquest autor. A mi al voltant de Proust sempre se'm plantegen tot un seguit de paradoxes. Suposo que avui no podrà sortir perquè el tema aquest, perquè d'una manera molt encertada s'ha plantejat com molt focalitzat les primeres lectures de Proust a Catalunya, perquè Proust és una temàtica immensa i per tant no podríem abastar-ho bé si no ho focalitzem. Però a mi el que m'interessa de Proust és que quan de vegades es parla del cànon de la modernitat al segle XX, Proust no hi és mai, o fins ara no hi era mai. Semblava com si la modernitat, el concepte de modernitat del segle XX començava amb les avantguardes i aleshores amb literatura, doncs hi havia Joyce, hi havia, no sé, el Robert Musil, hi havia, no sé, hi havia Kafka, hi havia... però Proust no hi era, com si Proust fos un home del segle XIX. Això de vegades amb diversos autors passa que es produeix una impressió equivocada del període en el que hem de col·locar. Per exemple, Chekhov, que continua semblant un autor perfectament modern, com si les seves obres haguessin de ser escrites ara mateix, és un autor que va morir el 1904. Quan va morir Chekhov, Proust encara no havia començat a escriure la seva obra magna, o sigui que la va començar el 1907. Ibsen va morir un any abans, el 1906. Per tant, una obra que comença a escriure el 1907 i que s'acaba cap al 21 o 22, efectivament és una obra plenament del segle XX. Ho és des del punt de vista de la cronologia, malgrat la temàtica de què tracta, però ho és també des de molts punts de vista. Per exemple, a mi em sembla que ho és des del tractament que Proust dona al temps, no tant per la semblança o la proximitat amb Bergson, sinó per tot el que suposa del trencament convencional de la novel·la, diguem-ne, decimonònica, en el sentit d'alentir-ho. I des d'aquest punt de vista, jo sempre he pensat que Proust és com una mena d'avantpassat o de precedent de tot el que a mi és una etapa que m'ha interessat molt, el nouveau roman, etc. No? Per tant, el tema de Proust és el tema... Hi ha molts temes, però per mi és el tema bàsicament d'aquesta confusió que hi ha hagut al segle XX, confonent modernitat amb avantguarda i a més entenent d'una manera molt limitada el concepte de modernitat. Avui tenim aquí tres persones per parlar, bàsicament, com deia, de les primeres lectures de Proust a Catalunya, però m'imagino que després poden sortir diversos temes. Tres persones que, malgrat el que digui el Xavier, sí que són experts en el tema. Amadeu Cuito, jo diria que una de les persones que més s'ha preocupat de Proust, ha escrit al llarg dels anys diverses coses, però jo ara recordo un article que va publicar a l'Avenç no fa gaire, no sé si fa un any o un any i mig, el temps passa de pressa, en el qual, per exemple, donava unes dades que jo desconeixia i deia que al Japó hi ha, em sembla que, quatre traduccions diferents de Proust i uns 600, em sembla que deia 500 o 600 textos, treballs sobre Proust. Per tant, no estem parlant d'un autor, diguem-ne, que no tingui projecció. Tenim, després, en segon lloc, serà... Saps tu, no? Xavier? Xavier, doctor en lletres per la Universitat de Sorbona, professor de la Universitat de Girona, especialista en pla, però no en el pla
que tothom acostuma a parlar, en un pla que acaba sent, diguem-ne, un autor gairebé costumista. La visió que ens ha donat el Xavier és una visió que aprofundeix molt la idea de Pla i que d'alguna manera l'apropa també a alguna de les temàtiques que ara parlarem. Pla em sembla que era un lector de Proust, no? També ho era Sagarra, etc. I acabarà el Lluís Bonada, que és periodista, com sabeu, i també escriptor. Jo no dic res més, estem en molt bones mans i per tant farem aquest ordre, si us sembla, Amadeu, Xavier i després el Lluís. Intentarem que cada un d'ells parli uns 10 minuts, 10 minuts, un quart d'hora, i després a veure si hi ha debat i si voleu, si voleu intervenir, doncs naturalment en l'últim moment ho podeu fer. De manera que quan vulgueu. Molt bé, bona nit. Jo seré més breu que 10 minuts, però voldria primer començar per agrair a l'Ateneu que ens aculli per tornar a parlar de Proust. Per tornar a parlar de Proust en un lloc, segons la llegenda, o no tant la llegenda, sinó el que molts ha escrit, es va començar a parlar de Proust. Per tant, és agrair a l'Ateneu que ens deixi la sala per celebrar aquest acte. Això és la primera cosa. La segona era també demanar una mica perdó a l'Ateneu de que no ens haguem aguantat fins avui per tornar a parlar de Proust, perquè en el fons els proustians som incontinents i resulta que aquesta societat d'amics de Marcel Proust, en nom de la qual viu, faig palès l'agraïment en l'Ateneu, ja fa quasi 2 anys que existeix i que intenta ressuscitar la memòria de Proust. Voldria fer una petita precisió. Jo em trobo aquí entre els amics Pla i l'amic Bonada, no pas en tant que escriptor, perquè a més d'escriptor no ho soc, no perquè he publicat un parell de llibres, un és escriptor i jo no ho soc d'escriptor, però es dona la circumstància feliç o les circumstàncies felices que puc parlar d'aquesta societat d'amics de Marcel Proust, perquè per aquestes circumstàncies en sóc una mica el responsable. Ja sabeu que Catalunya no és pas una societat excessivament lletrada, com ho és, per exemple, la francesa o fins i tot la japonesa que mencionava l'amic Coca. Però s'hi va produir fa uns anys, fa pocs anys, fa 3 o 4 anys, s'hi va produir un fet singular, i és que de sobte, sense concertar-se ni conèixer, 2 persones, la Valèria Gallar i el Josep Maria Pinto, es van posar a traduir l'obra de Proust en català. Bueno, com que tant l'un com l'altre van venir a casa on jo tinc una biblioteca proustiana bastant extensa, quan dic biblioteca proustiana dic una biblioteca de llibres sobre Proust, és a dir, una biblioteca de crítica sobre l'obra de Proust, van venir a casa i, bueno, i llavors els vaig presentar l'un amb l'altre, van venir amb uns amics, van fer una tertúlia i d'allà va sorgir la idea de fer una societat d'amics de Marcel Proust, que és una mica la responsable de l'iniciativa d'avui. Que em sembla que per reprendre el fil de la recepció de Proust a Catalunya, bueno, nosaltres som els continuadors d'aquesta famosa tertúlia en la qual va arribar o a través de la qual Proust va entrar a Catalunya i va entrar en la consciència i en la mirada crítica dels escriptors de l'època. La societat que vam formar ara fa, no ho recordaré exactament, però aproximadament un any i mig, sí, publica una pàgina per internet
que la podeu localitzar a prus.cat. Allà es pot verificar com un es pot fer membre d'aquesta societat i bueno, llavors aquesta societat quins objectius té? Pues, l'objectiu de tota societat d'amics de Marcel Proust, n'hi ha una sèrie existents a diversos països, i aquí a Catalunya també una, que és, el seu nom és Societat Catalana d'Amics de Marcel Proust, però no per ser catalana ha d'estar tancada en les altres cultures espanyoles, és a dir, que entre nosaltres també hi han persones i que contribueixen en castellà o que poden contribuir-hi en basc, com havia contribuït l'amic filòsof que va venir a donar una conferència i que escriu normalment en basc. Dic tot això perquè aquesta societat, per tant, té per objectiu divulgar l'obra de Proust, fer-lo llegir, comentar-lo, criticar-lo, fer conèixer el que es va fent o el que es va a tots els estudis que va originant encara avui Proust, i curiosament Proust, o no tan curiosament, Proust és un autor que segueix sent el motor d'una gran quantitat d'obres que es van publicant. El Japó mencionava en aquest article que ja s'han publicat 600, a França, com és natural, se publiquen també moltes. Aquí a Espanya no tantes, però aquesta iniciativa d'aquesta societat és per esperonar els universitaris i els intel·lectuals i els crítics i la gent en general que interessats en l'obra de Proust, i si tenen alguna cosa que dir, doncs que tenen, trobaran el nostre recolzament. I això és tot. I moltes gràcies. I llavors deixo la paraula als amics Pla i Coca, que són, diguem-ne, les persones que us podran parlar més concretament de la recepció de Proust a Catalunya, sobre la qual jo sé pràcticament res, perquè Proust, això, lectures de Proust a Catalunya, jo, les meves lectures de Proust són lectures a França, perquè jo vivia a França i és allà on culturalment m'he fabricat. I per tant, sobre les lectures a Catalunya tinc molt poca cosa a dir. Moltes gràcies. Xavier. Molt bé, moltes gràcies a la Societat d'Amics de Marcel Proust per haver-me convidat a participar en aquesta taula, que és una taula que fa il·lusió, i no sempre passa així. Fa il·lusió perquè és a l'Ateneu, perquè és sobre Proust i perquè hi ha en Lluís Bonada, hi ha en Jordi Coca, hi ha l'Amadeu Cuito i sou tots vosaltres. Jo abans li deia a en Jordi, evidentment no som aquí en tant que especialistes, sinó que crec que em penso que el que ens uneix precisament a la societat és que som lectors de Marcel Proust, i que alguns potser són professors, altres crítics, altres traductors, però també hi ha metges o hi ha gent que ve d'altres mons professionals i que solen ser precisament molt bons lectors de Proust. I per tant és en tant que lector interessat en l'experiència de lectura de la recherche que jo em considero honorat de poder participar en aquesta taula, perquè Proust és una pedra de toc de la història de la literatura. Jo crec que sí que forma part de la modernitat ja d'una manera consensuada i acceptada, però podem parlar-ne també, però també és una pedra de toc de la història o de la biografia de qualsevol lector. Crec que és un d'aquells autors de la literatura universal que transforma el lector després d'haver passat pels seus centenars de pàgines. I per tant, com a lector català, per dir-ho així, o lector en català, crec que el fet que tinguem dues traduccions en marxa, doncs no deixa de ser un petit esdeveniment cultural. I com que de vegades hi ha qui es queixa sempre que ara no es publiquen tan bones coses com abans, o que ara no tenim autors ni iniciatives editorials tan emblemàtiques com fa 20 o 30 anys, com que crec que no és cert, crec que es continua publicant
Es continuen publicant llibres de molta qualitat i algunes empreses editorials són de gran ambició com aquestes, doncs em fa l'efecte que és important que les fem visibles també i que tinguin la repercussió que es mereixen. I que tinguem dues traduccions en marxa en llengua catalana em sembla que mereix un major reconeixement. Ho ha dit l'Amadeu ara molt cortesament, com és ell sempre. És probable que la cultura catalana no sigui una cultura especialment proustiana, perquè la societat tampoc no ho és, i per tant la literatura que ha acabat produint no s'assembla gaire al món de Marcel Proust. Jo donaré només algunes pinzellades d'algunes qüestions que em semblen interessants de posar sobre la taula. D'una banda, volia explicar una petita anècdota literària frustrada que fa referència a Santiago Rusiñol. Crec que Santiago Rusiñol és l'únic escriptor català que va conèixer Marcel Proust i entenem que conèixer no sé exactament quina dimensió podem donar a aquest coneixement. No sé si es van trobar un vespre, si van assistir, van coincidir en un saló, en una festa, però l'any 1925 Josep Pla, que és un nom que forçosament surt en qualsevol reflexió sobre la recepció proustiana a Catalunya, Josep Pla escriu un article dedicat a Santiago Rusiñol. I si em permeteu llegiré un fragment, perquè és un fragment que em sembla que és molt indicatiu de la manera que té d'entendre la literatura Pla, però també molt indicatiu de com és la cultura catalana. Bàsicament, Pla li demana a Rusiñol que escrigui les seves memòries. I diu així, i l'article es publica a La Publicitat el desembre de 1925 i va dirigit a Rusiñol i li diu: «Us trobeu en plena joventut. Teniu una vitalitat que els joves us admirem. Heu conegut a tothom. Heu pres envejables aperitius. Heu menjat repassos suculents amb les persones més importants de la nostra època. Heu pintat a tot arreu. Heu escrit sobre tots els països que valen la pena. No us agradaria de reviure en somnis la vostra vida de Montmartre? La vostra amistat amb Gilles Lemaître? La vostra amistat amb Marcel Proust? Les vostres recalades al Café Weber? Les hores que heu passat a Itàlia? Les pelegrinacions per Catalunya, pels jardins d'Espanya? Els vostres records d'Amèrica, de Mallorca i de la Rambla? Hi ha moltes persones que estan enamorades de la vostra vida, materialment i espiritualment fastuosa. Prescindiu, però, d'això i considereu només la importància que podria tenir per la literatura catalana tan jove i en certes parts tan deficient poder comptar amb la riquesa de la vostra experiència més personal, amb la visió més directa que heu tingut del món. No hi ha pas gaires escriptors que hagin disposat del lloc d'observació que heu tingut vos, etc, etc, etc. Pla sap que Rusiñol ha conegut Proust i li demana que escrigui les memòries. Malauradament, no les va escriure. I per tant, ens quedarem amb el dubte de quina mena de relació possible van arribar a tenir en algun moment, en algun cafè o en algun saló de París, Rusiñol i Marcel Proust. Rusiñol no farà les seves memòries i Pla, després de la guerra, farà el llibre, un llibre biogràfic per explicar la vida de Rusiñol i malauradament no hi ha més dades sobre aquesta possible trobada. Bé, em sembla que és indicatiu de la manera que té de concebre Pla la literatura, és a dir, la literatura catalana necessita més memorialisme, entès en un sentit, si voleu, més convencional, i la reacció de Rusiñol, que crec que era un mandrós, tot i que va treballar molt, doncs finalment no ho va fer o no li va passar pel cap de donar un ordre narratiu a la seva vida. Però quina pena, com a lectors de Marcel Proust i com a lectors de Rusiñol, que no hi hagués aquesta possible o probable evocació. Per tant, les relacions, de fet, la relació de Proust amb Catalunya, amb Barcelona o amb la cultura catalana, jo penso, no sé si dir-ho a la taula, però em sembla que és gairebé inexistent, més enllà d'algunes relacions amb algunes persones, més enllà d'algunes evocacions de Fortuny, Venècia, etc, etc. Com deia l'Amadeu, sembla, perquè així ho explica Josep Pla, bàsicament en el Quadern Gris, que és la penya del famós doctor Joaquim Borralleres, en aquella famosa tertúlia, que diu Pla que cap a l'any 1918 el doctor Borralleres es dedicava a divulgar insistentment la gran novel·la de Proust entre qui volgués escoltar-lo.
El que passa és que sovint Pla adjudica a altres lectures que no sempre podem arribar a comprovar. Com que a més el doctor Borrellera, si ho tinc ben entès, va morir relativament jove després de la guerra i sense descendència i sense haver posat per escrit en cap moment cap de les seves reflexions sobre literatura, per dir-ho així, doncs ens quedarem amb la incògnita també de saber si realment el doctor Borrelleres és el qui bateja, per dir-ho així, els tertulians de la penya. Entre aquests tertulians hi figuren dos grans noms de la prosa literària catalana, Josep Pla i Josep Maria de Sagarra, que es van convertir en alguns dels més entusiastes proustians de les lletres catalanes i que el van començar, suposadament, a llegir al mateix moment que la recepció de Proust a França es començava a imposar per unanimitat a partir de 1919 i 20 i alhora poc temps abans de la mort del novel·lista l'any 1922, com sabeu tots. El que em sembla interessant de la recepció de Proust és que tots els grans autors i també tots els grans crítics literaris contemporanis en un moment o altre han passat per Proust i Proust s'ha convertit en la pedra de toc, per dir-ho així, no sé si dir-ne de la modernitat o no, però sí d'entendre exactament l'evolució de la història de la narrativa contemporània a casa nostra. Hi posaré alguns exemples. En això de la pedra de toc, Eugeni d'Ors llegeix Proust i no l'entén. I la reacció d'Eugeni d'Ors és exactament la mateixa que la d'Ortega i Gasset. Que Ortega i Gasset passa per ser algú que molt precoçment llegeix Marcel Proust i l'entén, perquè de seguida el conviden a la novel·la Revinita, etc. Però tots dos diuen el mateix. Eugeni d'Ors i Ortega i Gasset diuen que és una novel·la invertebrada i utilitzen el mateix adjectiu, per tant no sé si un el diu abans que l'altre. És a dir, no entenen un tipus de novel·la basada en l'esforç de memòria, en l'anamnesi personal del narrador i un tipus de novel·la basada més en la descripció, per dir-ho així, que no pas en l'acció narrativa. I tots dos li reclamen més acció i més drama. I em sembla que, i tots dos s'equivoquen, i tots dos demostren en aquest sentit una visió decimonònica de la novel·la del seu temps. En canvi, Pla, Sagarra i Gaziel, tan diferents entre ells, tots tres entenen bé Proust, cosa que no vol dir que siguin estrictament autors proustians, perquè Pla és un proustià en el sentit que arriba el 1920 a París i s'adona de seguida que té davant dels seus ulls un fenomen literari emergent, que és la culminació de l'obra de Proust, però no és estrictament un proustià des d'un punt de vista literari, però sí que és un periodista i sí que és algú que té una curiositat com a lector i cala bé Proust. Proust i Joyce, recordeu que els dos articles de Pla als anys 20 sobre Proust i sobre Joyce, i l'encerta, encara que no sigui un proustià ni evidentment un seguidor de l'Odissés de Joyce. I Gaziel. Jo volia parlar un moment de Gaziel, que tampoc no és estrictament un novel·lista, però que sí que publica, no és un novel·lista, però sí que és un memorialista, però l'article de Gaziel, que és de 1922, i que és un article sensacional, perquè em sembla que l'encerta des del primer moment, i ara no el trobo perquè l'havia portat, però que es diu Un escriptor sinfonista, on precisament Gaziel, és del 22 de novembre del 22, Gaziel diu: com pot ser que Eugeni d'Ors, que ha estat capaç d'escriure narracions sense acció, per exemple La lliçó de tedi en el parc, que seria una obra en certa manera proustiana tal com l'entendríem avui, com pot ser que Eugeni d'Ors, diu Gaziel, no entengui que el funcionament narratiu de la recherche és un altre, és un funcionament que no es basa en l'acció ni en la intriga narrativa i que per tant no té aquella prosa desleïda que deia Eugeni d'Ors que tenia Proust. I diu
és una sinfonia, eh? I els referents de l'obra de Proust són més musicals en aquest sentit que no pas estrictament literaris o narratius. El estilo de Proust, diu Gaziel, és una verdadera orquestación literària. Su riqueza de tonos, matices y ritmos llega a ser prodigiosa. Cada obra, y aún la obra entera, la inmensa exploración en busca del tiempo perdido, forma un bloque compacto con sus leitmotivs esenciales, sus desarrollos y progresiones melódicas, sus cambios de tono, sus traspasos de temas de unos instrumentos a otros, sus plenos metálicos, sus sordinas en la cuerda, sus inefables dulzuras de clarinetes y oboes. De ahí la imposibilidad de arrancar fácilmente un fragmento de este vasto y armonioso conjunto para analizarlo por separado. Yo creo que el article es de una inteligencia sorprenent i d'una clarividència, perquè estem parlant d'un moment en què realment la recepció és molt i molt, molt i molt pròxima. Pla amb el quadern gris explica això que dèiem ara de la penya del Borralleres, però no serà fins al 1928 que publica un gran article semblant al que publica sobre Joyce, que es diu Proust, vell i nou, que és també una manera molt interessant i que demostra que Pla passa la pedra de toc de la lectura de Proust, perquè se n'adona que en realitat és molt vell en el sentit que hi ha tot un món decimonònic, però explicat d'una nova manera, que és la manera de fer novel·la que emergeix, evidentment, amb la modernitat i que després, com has dit tu, amb el Nouveau Roman i amb tants altres. En el volum quart de l'obra completa sobre París i França, Pla fa una evocació de la seva arribada al 1920 a París i posa com a títol en aquell capítol 1920, dos punts, l'any literari de Marcel Proust. I fa una reflexió molt divertida, penso jo, de les diverses reaccions que provoca la lectura de Proust. I ho fa d'una manera molt amena i ell es posa, evidentment, entre els qui saben entendre els mecanismes narratius i les innovacions que suposa el fet d'escriure una novel·la en primera persona, amb un desdoblament del jo, que fa que tot l'esforç de creativitat del record emergeixi en el discurs narratiu. Ara bé, aquest text de Pla és de 1969 i pot ser que, sense dir-ho, no estigui parlant tant del Pla de 1920, sinó d'un Pla ja molt més madur. Per acabar, és molt interessant, per acabar la meva intervenció, perquè hi ha moltes coses a dir, perquè podem parlar de l'Espriu, podem parlar de la Rodoreda, podem parlar de Pere Gim Ferrer, podem parlar de Puig i Ferreter, tots els grans escriptors d'una manera o altra han passat per Proust, com deia, tot i que crec que és la pedra de toc que separa entre els qui l'entenen, els qui no l'entenen, com Eugeni d'Ors, i els que sí l'entenen, com Pla o Gaziel. Però és molt interessant que un dels millors crítics literaris catalans, Maurici Serrahima, autor d'un llibre com 12 mestres, que és una bona lectura de la prosa literària catalana de finals del XIX i durant el segle XX, i Serrahima, que és un bon lector de Pla i de Segarra, és molt interessant que sigui Maurici Serrahima autor d'un llibre sobre Marcel Proust. És un llibre molt personal i molt subjectiu, però jo el recomano, i no sé els proustians de la sala què en diuen, però penso que no ha estat prou ben valorat. I penso també que hauríem de reflexionar quanta gent hi ha capaç d'escriure un assaig sobre Marcel Proust que es pugui llegir amb interès 40 o 50 anys després, i sobretot valorar que es pugui escriure un article sobre un llibre sobre Marcel Proust i no fer el ridícul o no fer simplement un copiar i enganxar de la bibliografia interminable que hi ha. El nom de Proust i les referències a la seva obra inunden totes les reflexions sobre la prosa literària dels assaigs crítics que Maurici Serrahima va anar publicant als anys 60 i 70. A la crisi de la ficció, el sobre llegir i escriure, i aquest llibre que em sembla fonamental, que és 12 mestres. I pel que sembla, l'any 1941, just tornat de l'exili de Bordeus, Serrahima va compilar una antologia dels fragments més representatius de l'obra de Proust
per encàrrec de l'editor Josep Janés. Però sembla que la censura franquista ho va impedir i Serraïma va acabar publicant una primera versió en castellà de les seves reflexions a lectures proustianes. D'una banda, amb un article a la revista Ínsula, que jo trobo que és un article interessantíssim, que es diu Proust como asmático, Serraïma era asmàtic també, i de l'altra, el pròleg a la traducció espanyola d'En busca del tiempo perdido, que havia començat Pedro Salinas, però que s'havia acabat als anys 50, que va ser un pròleg que va rebre elogis de Carlos Bausoño i de molts altres crítics de l'època i que es troba a la base d'aquest llibre que es diu Marcel Proust, que és el primer assaig en català publicat sobre l'autor del Contra Sainte-Beuve. Insisteixo, el llibre crec que es llegeix molt bé i no provoca ni somriures ni vergonya aliena, sinó que és un llibre que em sembla, petit llibre, que em sembla interessantíssim. Són 14 petits assajos, petits capítols, que exposen alguns dels principals elements que la crítica interpretativa ha destacat de la prosa proustiana. I en aquí Serraïma és molt sagaç i és molt clarivident. El llibre és de l'any 71, 72. Parla del problema del temps, parla de la superació de les formes narratives decimonòniques, parla de la nova fórmula del jo, que rebutja el procediment autobiogràfic i que és capaç de presentar un narrador en primera persona anomenat Marcel com a projecció i imatge del jo de l'autor. Hi ha també les seves intuïcions de lectura, penso que són bastant bones, i per sobre de tot hi ha una interpretació personal que, segons sembla, Serraïma va escoltar de Benjamin Cremier, el famós escriptor jueu que va acabar deportat a Buchenwald, i que sembla que Cremier li va explicar a Serraïma, que diu que el fet que l'autor i el crític, Proust i Serraïma, comparteixin crisis asmàtiques d'infantesa, potser això permet a Serraïma entreveure que el desequilibri que l'asma provoca en la percepció de la realitat exterior pot ajudar a entendre una manera de veure i de dir les coses entretallada, minuciosa, absorbent, que seria la mateixa de Proust. Penso que és altra vegada la pedra de toc. Serraïma llegeix molt bé Pla, llegeix molt bé Sagarra, llegeix molt bé Rovira i llegeix molt bé Proust, i passa la pedra de toc. No sé si és l'asma o no sé si és la filosofia de Bergson, però Proust sap donar continuïtat a aquests moments presents i els sap convertir en allò que en diu presents successius, i això és el que ni Eugeni d'Ors, ni Ortega, ni tampoc Joan Fuster, que també és un altre crític de, segons com, de Proust, em sembla que és el que no entenen, que és que hi pot haver moviment narratiu a base d'aquests presents successius. M'aturo aquí, gràcies. Bé, reitero els agraïments que han fet els dos ponents anteriors a aquesta taula i ja tiro pel dret aviam sobre la meva intervenció. El que he fet se sent ara és fer una cerca en els portals de les hemeroteques digitals posant senzillament el nom de Proust en les diverses hemeroteques que tenen publicacions catalanes dels anys 10, 20 i 30. Del 10 pràcticament no hi ha res, a finals del 10 hi ha alguna cosa a la revista, però on hi ha més cosa és l'any 20 i l'any 30. La conclusió a la que he arribat, sense ser un 100% exhaustiu, perquè no totes les publicacions estan digitalitzades, però sí les més importants i les més culturals, la conclusió que he arribat és que l'impacte que el nom, l'obra i el nom de Proust té sobre els mitjans de comunicació és excepcional, únic i irrepetible, sense antecedents i sense cap ressò posterior que es pugui comparar. Ho és per diverses raons. Una, l'impacte que té Proust a França, que és també excepcional i que va creixent a mesura que van apareixent els diversos volums. Clar, això hi ha una operació, diguem-ne entre cometes, comercial,
molt important. Si hagués set només un llibre, la gent al cap de 5 anys i potser s'hagués cansat d'aquell volum. Però és clar, Proust va ser notícia cultural de portada durant decennis, pràcticament, afegint-hi la llau d'assajos i d'estudis i d'articles que apareixien a França i a tot el món. Pel que representava, pel que era aquí a Barcelona, la importància era a França, perquè aquí es vivia, i sobretot a l'Ateneu, mirant França, en primer lloc, quan més aviat miraven França, que no pas Madrid. I a partir de la Primera Guerra Mundial, encara el sentiment francòfil encara va ser molt més fort del que era abans. Aquí es rebia tota la premsa francesa, a la Rambla hi havia una llibreria francesa, un quiosc portat per la llibreria francesa de publicacions només franceses. Això és una dada, diguem-ne, molt important. Per tant, es mamava la cultura francesa. No calia que en Borrelleres, diguem-ne, digués que calia llegir Proust perquè hi havia altres sistemes per saber qui era Proust i l'impacte que havia tingut. L'altre factor que explica aquest impacte excepcional, extraordinari de Proust, és la modernització de la premsa cultural catalana dels anys 10 i sobretot 20 i 30. Faig una petita llista per veieu la quantitat de publicacions que van aparèixer a aquesta època amb una gran atenció a la literatura i a l'art, però bàsicament a la literatura. La revista de López Picó, que explicava les novetats editorials franceses des de l'any 14, la nova revista d'en Junoy, Mirador, Salto de 20 a 30, etc. No? Mirador, i algunes en periodicitat setmanal, altres mensual, unes que van durar gairebé tota la República i més temps, i altres només un període curt, però bé, totes diguem-ne, feien caliu. Imatges de si d'allà la revista de Catalunya, la Rambla, el Clarisme de la Mercè Rodoreda, i pel que fa a la premsa catòlica de dretes, molt culta i preocupada pels aspectes literaris i artístics, com podien ser Catalunya Social i La Paraula Cristiana. Afegir-hi això, la modernització i sobretot en l'aspecte cultural de diaris com La Veu i La Publicitat, que potser a finals, diguem-ne, del 19 donaven poc relleu a la cultura i que ja als anys 10, 20 i 30, diguem-ne, ja els hi dediquen espais, diguem-ne, importants. A més, afegir-hi la premsa comarcal, no? Que també, diguem-ne, es va afegir, diguem-ne, a aquest seguiment de la cultura catalana, diguem-ne, universal i universal. Si anem seguint, ja he fet he anat diguem-ne, traient alguns exemples del ressò aquest per ordre cronològic de Proust a la premsa, el primer que m'apareix comentat és dels pocs que apareixen contraris en Proust. És significatiu perquè vol dir que hi havia gent que no podia llegir Proust perquè era difícil de pair. I aquest fet és un fet sociològic que determina molts dels comentaris que vindran després, fins i tot elogiosos. Per exemple, hi ha un que diu que és més fàcil llegir un assaig sobre Proust que no pas llegir Proust, que ho diu en Carles Soldevila. Aquest primer, i no els ho citaré tot perquè no acabaríem mai, perquè realment és una llau d'articles, referències, etc. Aquest primer és de Pere de Jorba, que moriria a París jove, i que diu que és un senyor que fa estalvis d'inventiva constructora i malgasta la seva imaginació damunt de petiteses. I només parla de coses insignificants que no s'acaben mai. Aquesta, diguem-ne, aquesta actitud no serà per sort majoritària, però sí que alguns, diguem-ne, s'hi afegeixen. S'hi afegeix, per exemple, l'esquella de la Torratxa, però és clar, l'esquella de la Torratxa ha de pensar en el seu públic. I vol dir que ha de parlar de Proust, perquè Proust està en boca de tothom,
però ha de dir als seus lectors que vagin en compte. Eh? Per tant, ha de publicar coses com dir, com l'impagable heroisme de llegir les obres somnolents i soporíferes de Marcel Proust. És a dir, que feien un bé al lector de l'esquella, diguem-ne, no? No calia que llegissin Proust. Aquests primers anys, estàs parlant ja als inicis del 20, apareix aquest article que s'ha comentat d'en Gaziel a La Vanguardia arran de la seva mort. A part del contingut, de que polemitza amb l'Eugeni d'Ors i amb l'Ortega i Gasset, es dol de que encara ell, que ve de París, i allà a París tothom parlava de Proust, que aquí encara no se'n parli prou. Esclar, volia anar més de pressa del que realment es va anar. Ja va anar arribant, no? Però aquell 22 de la mort d'en Proust consta, és dol de que encara no hagi, diguem-ne, prosperat tant el nom d'en Proust i que no sigui tan prou conegut aquí. Ja ho serà, i van trigar una mica més, però va arribar. Cal dir que en Gaziel, a part d'aquest article que us ha esmentat, en publica dos o un en dues parts l'any 25. I ho fa, i aquest és un fet sociològic important, una dada significativa de la importància de Proust, i ho fa a portada. A l'altre estava posat a la secció de lletres i aquest a portada. És a dir, imagineu la portada de La Vanguardia, dos articles sobre Proust. Això, diguem-ne, vol dir molt d'en Gaziel, que realment jugava una carta, sabia que era segura, i us deien els lectors, encara que no desllegissin l'article, amb això ja donava que entendre quina era la importància de Proust. Com que La Vanguardia està digitalitzada, si poseu a l'hemeroteca Gaziel Proust i poseu cap als anys 20 o 30, us sortirà i podeu llegir aquests tres articles que us recomano, que són fantàstics. És potser dels millors articles que s'han fet tant aquí com a França sobre Proust. Molt bé. Sí, Carles Soldevila això ho diu el 25, diu, tots no ens veurem en cor de llegir l'Epos de Marcel Proust, però en canvi ens empassarem com bresques l'estudi que n'ha fet Benjamin Cremier. És a dir, ja constata que en Proust pot ser famós, prestigiós, però no, que no tothom el llegirà. Perdoneu que ara recordi una cosa personal. Vaig parlar als anys 80 amb el director del Livre de Poix. Quan es van partir peres en Gallimard i van perdre La Recherche. I li vaig dir, us ha sabut greu, eh? Diu, no s'ha vengut gens. Ni a França. A França és un lector, és un autor popular, és a dir, molta gent es llegeix el primer volum, però quanta gent, per molt francesa i culta que sigui, es llegeix el segon, el tercer i el quart. I Proust, en L'Ir de Poix, va ser, pel director de L'Ir de Poix, un gran fracàs editorial. Heu de pensar que en L'Ir de Poix hi ha llibres que en venen milions, eh? Estem parlant, és a dir, potser en van vendre només 50.000, diguem-ne, no? Tot s'ha de relativitzar, eh? Però, diguem-ne, per ell va ser un fracàs. A l'any 25, en una, per invocar la premsa comarcal o Pla de Bages, li sap greu que encara que només l'Ortega i Gasset, Eugeni d'Ors i Gaziel, com s'ha establert els historiadors, són els únics a Espanya que han parlat d'en Proust. Li sap greu que no n'hagin parlat més. L'any 26 trobem una cosa que ja apareixerà després, més endavant, però que és significativa ja de l'atenció en què se segueix en Proust, que és que en un programa del Palau de la Música Catalana de l'Associació de Música de Càmera, que dirigia Manuel Clausells, surt en el programa una situació sobre la música, una reflexió d'en Proust, que és de La Prisionnière del 23, el tom 2, és a dir, que tres anys després, traduït al català, aquesta situació d'una obra en francès no traduïda encara al català, diguem-ne, apareix ja en un programa demà d'un concert.
Això obre tot una via sobre altres citacions que aniran sortint a la premsa i en altres llocs, és a dir, que es mostra que sí, que en Proust, diguem-ne, tenia lectors. Si ens anem ja al 27, tenim que Paradisos de paper, un llibre miscel·lani, editat per López Llausàs, publica Jornada de lectura d'en Proust. L'any 28 trobem ja una cosa que ja serà un tòpic, que és posar en Proust al cim de la literatura universal, sigui sol o sigui acompanyat. En aquest cas és acompanyat d'en Dostoievski, qui anirà molt sovint, i d'en Thomas Hardy, aquest ja, diguem-ne, desapareixerà. Això ho fa un escriptor de Borriana que es diu Artur Perucho, que va morir exiliat a Mèxic, a la nostra terra de Mallorca. 28. El 28 apareix el primer gran estudi de Bofill i Ferro, que traduirà després Proust, a la Nova Revista. Cito la ressenya que em fa el Diari de Tarragona, que diu, o l'exemplar aquest de la Nova Revista, destaca en gran manera un acurat treball de Bofill i Ferro sobre la personal literària i subjectiva de Marcel Proust, l'home que copsa les coses amb la màxima complexitat i les fa sentir amb la màxima fascinació. Això a Tarragona. A Sant Feliu de Guíxols, el director i redactor de l'Avi Moner, en Risbox i Viola, que polemitza sempre amb en Pla, ja està fart de que quan es parlin dels autors d'aquí i altre autor, hagi de sortir sempre Proust, Gide i Freud. I diu, diu, per parlar d'aquest ni aquest ni aquest ni l'altre, no, deixem-lo de banda perquè ja en deu estar fart. Constata això que el 28 ja és, diguem-ne, normal, diguem-ne, invocar. Va molt junt Proust i Freud, fa molta parella, eh? I és normal, diguem-ne, citar-los parlant d'altres autors. El 28, el Pepito, trobem la figura del proustià, és a dir, que també és un altre, diguem-ne, dels efectes de Proust aquí, que és la persona que s'erigeix en proustià. I aquest és en Junoy, el de la Nova Revista. I aleshores, en una secció que es diu Interviu Imaginaris, aquest any diu, l'altre dia, imaginaris, però clar, ha de ser creïble, no? Versemblant. L'altre dia el trobàrem a l'Ateneu, prenia la fresca i llegia Proust. Molt bé. L'any 29, el 29, he trobat un altre corrent reiteratiu, que és el de reclamar o parlar sobre si hi ha d'haver-hi un Proust o no a Catalunya. Dins de la polèmica sobre la novel·la en català i si s'ha de fer novel·la, doncs es diu tant de bo vingués un Proust, tant de bo no vingués un Proust. Doncs aquestes tres mostres. L'Ambrosi Carrión a Revista de Catalunya considera infantil i prematur demanar que tinguem un Proust, perquè un Proust o un Gide catalans no, són fruits, tant un com l'altre, Proust o Gide, fruits que sols neixen en els sediments d'una colla de segles de literatura. És a dir, no ens fem, ara anem a demanar que ja de cop i volta tinguem un Proust. És semblant al que escriu la Mercè Rodoreda a Clarisme l'any 33 i proclama, no és ara l'hora d'un Proust. Diu que potser no tindrem, però que si sortís no dubtem que el gran públic no el llegiria. És a dir, es tractava de que el gran públic s'acostumés a llegir en català. I és clar, si apareix un Proust, doncs potser es passarà al castellà, venia a donar a entendre. De totes formes, per demanar que no quedi. I en Rafael Tasis, a l'any 35, en el seu llibre Una visió del conjunt de la novel·la catalana, diu, de cara als interessos culturals de Catalunya, fa tanta falta una bona novel·la de psicologia, l'obra analítica i massissa d'un Joyce o d'un Proust, com el fulletonisme en rivets de pornografia
de Cobra o de Verona, que ningú, per sort, o potser sí, algú coneix, i els misteris i els crims presentats per Wallace o Simenon. És a dir, posats a demanar, més val tenir-ho tot. Sí, un altre exemple d'una altra línia nova, que és com el procés memorialístic de, és a dir, la Madalena, el fet del record involuntari, diguem-ne, ja es divulgui i es coneix, diguem-ne, ja és un, no sé, es coneix, hagis o no llegit en Proust. L'exemple que porto és d'un crític teatral que va ser molt important, Tomàs Ors Ramos, que afirmava Uno al sesgo i que té novel·les i un llibre de tauromàquia molt important, i que a la revista La Fiesta Brava, setmanari taurí publicat a Barcelona, li demanen quina és la feina més important que ha vist a la seva vida. I diu, recordar no és reproducir en la memòria la imagen d'un suceso, és revivirlo, i això no sempre depèn de nostra voluntat. Marcel Proust revivió tot el període de su infància quan un dia, al cabo de anys, volvió a tomar una taza de té con una magdalena, tal i com de niño solía tomarlo. Los recuerdos que el sabor, etc, etc. I aleshores, a partir d'aquí, estableix els seus records d'aquesta faena, diguem-ne, tan important. Bé, hi ha un altre... Això, aquest procés de la memòria, això dir, faré com Proust a l'hora de recordar, ho fa en Xavier Bengarel en una revista de Manlleu, que li demanen els seus records intern a la Salle de Manlleu, els germans de la Salle. Comença i diu així, de l'edat de 7 a 10 anys he fet la vida de pensionat, per tant, els meus records sobre aquesta època de la meva vida són una mica vagues. Així i tot, i a la manera de Proust, puc fer associació d'idees sobre un fet concret, i etc, etc, etc. I a partir d'aquí escriu, diguem-ne, l'article. Bé, altres coses són similars a les que he dit, no cal, diguem-ne, posar gaires més exemples. Tornant a la cronologia, saltem al 32, però per celebrar el número 50 publica La mort de Swann, i el número 50 de la col·lecció, és a dir, per celebrar el número 50, tria Proust, un text assequible, no tot el primer volum, i Bofill i Ferro torna a fer un altre llarg article molt interessant l'any 34 a la revista Catalunya, que es diu Proust i els medis socials. Tinc exemples també de la presència de Proust, que no detallaré, a la revista de Psicologia i Pedagogia, amb un article de Ramon Sarró, i arribem l'any 33 en el famós, que tant de bo fos més, article de Segarra, que no és sobre Proust, és sobre Marois, però aprofita parlar de Proust, on el deixa posnubus, és a dir, li dedica el màxim elogi possible. Fins i tot diu que per molt bé que se n'hagi parlat, encara no s'ha reconegut la seva importància tal com es mereix. També tinc altres exemples de presència de Proust en crítics. També parla de Proust un filòsof alemany jueu que es va exiliar aquí, Paul Landsberg, i després va tornar a França i ho van agafar els alemanys, va en un camp de concentració i va deixar molt bon record en els deixebles que va tenir a l'Universitat de Barcelona. En un article Nietzsche i Scheller cita Proust com el referent màxim de la literatura universal, i he acabat amb en Josep Rodergues, l'autor del llibre dels sinònims, que en una diada del llibre repassa tots els autors que han parlat del plaer del llibre, començant per Jesucrist i acabant per Marcel Proust. Com una dada significativa de la presència de Proust a la premsa, he comptat en quants exemplars de la revista Mirador apareix el seu nom. Moltes vegades en més d'un article. I en els 423 números
de la revista va aparèixer 85 vegades, és a dir, en 85 exemplars es parla de Proust, en dedicar textos dedicats a Proust o bé a altres persones amb referències, diguem-ne, a Proust. És una proporció semblant en els articles que de Proust molt més aprofundits que els de la Mirador, com és lògic, a la revista de Catalunya. La proporció és similar, amb articles, de, entre altres, de Lluís Montanyà, molt aprofundits, i de Joan Sachs. A Mirador, i acabaria aquesta part perquè després en deixaria una segona, que diré més curt, a Mirador fins i tot en parlen Sempronio. En un dels articles que té recollit en el llibre del Mirador Stand, editat per Destino, té recollits allò, i l'any 30 ja en parla sobre un epistolari, i llavors diu una cosa molt interessant i molt ben vista, que diu que la importància d'un escriptor no es mesura per, pels elogis en si, és a dir, per molt encesos que siguin, sinó que és en la successiva i creixent estimació dels esperits selectes, i no les consagracions apoteòsiques, és on el geni troba la garantia de la immortalitat. I aquí la va encertar de ple, perquè ha estat, diguem-ne, any rere any, diguem-ne, que s'ha produït aquest, diguem-ne, reconeixement. No va ser una fograda. Però al meu entendre, on es veu més bé la importància de Proust són en els textos dels autors que el van atacar per immoral. La campanya va ser ferotge i va ser protagonitzada pel crític de la Veu de Catalunya, Manuel de Montoliu. Diguem-ne, s'hi van adherir altres escriptors com mossèn Cardó, però sobretot, sobretot va ser protagonitzada pel seglar catòlic més propagandístic i més inquisidor, que ara és una persona, un personatge força desconegut, però va tenir una importància molt gran durant la República, que va ser Ramon Rocabado. Ramon Rocabado escrivia el diari carlí del Correu, escrivia el diari de Barcelona, i va fundar una revista, o dirigia Catalunya Social, i feia campanya contra tot el que representava un relaxament dels costums, feia campanya contra una exposició del nu, contra el mal parlar, contra els vestits de bany, que es començaven, diguem-ne, a fer més lleugers, etc. Però ho feia d'una forma molt raonada. També us recomano que està digitalitzada al portal Arca de la Biblioteca de Catalunya, a part dels escrits sobre Proust, us recomano especialment dos textos que té sobre Ben-Hur i una altra pel·lícula bíblica del Hollywood d'abans de la guerra, on, de molta extensió i un pes teològic, diguem-ne, admirable, desqualifica per heretges perquè són cristians protestants i no són catòlics, basant-se, diguem-ne, en la Bíblia. Dubto que ningú més al món hagi fet una operació com aquesta. Bueno, però pel que fa, diguem-ne, a Proust, heu de pensar que diu la lògica ni a França ningú s'ha atrevit a dir. Llegeix Proust i el veu tan a dalt de tot com ni en Segarra va veure, que diu que aquesta persona no és d'aquest món. Aquesta persona és sobrehumana. I si l'obra és immoral, quina és la conseqüència? Que és la personificació del dimoni. Que és Lucifer que ha vingut a la Terra, perquè a més amb la seva obra, esclar, enreda tothom, perquè clar, no és pornografia, aquesta és la gràcia, és a dir, no va fer campanya contra la pornografia, els diaris no parlen de pornografia, els diaris parlen de literatura, i és clar, la literatura de Proust és perversa, i per tant, diguem-ne, s'havia de dir això, i es fa diversos articles, diguem-ne, que es resumeixen en aquesta tesi, i que ja té paraules molt florides, etc. No? Té una anècdota molt bona, que és que critica un llibre que ha estat autoritzat pel bisbat i per no ser prou catòlic. No?
i aleshores un li retreu i li diu, pel fet de que hagi autoritzat, diu, a mi tant me fa, diu, perquè jo escric per inspiració divina. No és cap botada, ho deia, diguem-ne, sincerament. És a dir, que sobre això dona molta importància. He trobat, a més, que en premsa comarcal catòlica es fa ressò amb articles sobre Prus, citen en Rocabado, és a dir, la premsa catòlica, no és únicament el Catalunya Social, també fa això, n'hi ha una revista concretament d'Olot, un setmanari d'acció catòlica, que també fa això, i altres revistes com Flama també fan això, també fan això a la paraula cristiana, la paraula cristiana he trobat dos articles, un parlen del baf repugnant de la luxúria, de referint-se a Prus, d'un claretià, Josep Puig de Sens i Pujol, que va morir assassinat a Vic durant la Guerra Civil, i també té objeccions morals més suaus. Marià Manent, que és un altre dels escriptors qui li dedica articles a fons i molt raonats. Concretament, a la Veu de Catalunya li dedica un article arran del llibre o de l'assaig de Samuel Beckett sobre Proust. Però com que parla, els articles diuen Proust, però com que parla de més escriptors, de més crítics de Proust, entre ells el nostre estimat Ramon Fernández, quan això ho recull en un llibre, canvia el títol i es diu Crítiques recents sobre Proust. Aquest, diguem-ne, és en Marià Manent, que fa, segons explica el seu fill, com que era a més molt amic de fill i ferro i que li va ajudar, diu, a traduir, a revisar la traducció, diguem-ne, de Proust, és un dels autors Proust que més li van agradar. És a dir, no tot, no tot escriptor catòlic, Maurici Serrahima en seria un altre exemple, diguem-ne, va caure, diguem-ne, amb les barbaritats, diguem-ne, de Ramon Rocabado. I en principi això és tot el que he trobat gràcies a això de la premsa digital, que és un exercici que us recomano, i si volguéssiu llegir aquests articles de Gaziel ja sabeu on els podeu trobar per internet. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, ja veieu que el dimoni dona molt de sí. No sé com ho voleu fer, si voleu que passem, ara fa una hora que ha començat la sessió. Jo, arran d'aquests dies, una mica pensant que havíem de fer aquest acte, he recordat molt a Maria Aurèlia Capmany, els darrers temps de la seva vida, en el pis prustià immens del Barça Reial, devastada per la malaltia i esforçant-se de manera titànica a acabar la traducció que havia començat el Jaume. I bueno, he pensat que està bé, sí, ja està bé, està bé. Hi ha gent que realment aquest país fa coses heroiques. Jo volia, de fet, abans no he esmentat a l'associació perquè volia una mica plantejar-ho al final, no? És a dir, a mi me'n va parlar el Lluís, jo no sabia, fa uns mesos que vaig saber que existia aquesta associació i va ser a l'Aia parlar amb el Lluís, que va dir, ah sí, hi ha la Valèria, no sé què sabia, hi ha el Lluís Maria, etc. I encantat de la vida, li vaig dir, escolta, m'apuntaré, encara no ho he fet, ho faig amb el ritme prustià, diguéssim, ja arribarà, però ho faré. Jo no sé si voleu afegir alguna cosa més, jo sí que vull afegir. I si de cas després, si us sembla, sí. Si algú del públic doncs vol comentar alguna cosa. No, és que després de les intervencions del Pla i del Bonada haig de rectificar el que he dit de que la societat catalana no era una societat molt poc lletrada, perquè resulta que és igual de lletrada que la francesa, perquè les mateixes reaccions que hi van haver aquí, que ens es han anat enumerant, bueno, són, si fa o no fa, les que es van produir a França. Respecte a la incomprensió del senyor Eugeni d'Ors o de l'Ortega i Gasset, que troben que la novel·la no té argument,
bueno, el crític, el principal crític del diari Le Temps, que era com el món d'avui, pues, la primera cosa que se li ocorre dir quan surt la primera novel·la és de dir, diu, bueno, diu, que en aquesta novel·la no hi passa res, diu, està construïda sobre res, sobre coses del res, vull dir, vull dir, no sé si l'Ohlendorf o que era un editor important de París, o el director o el propi d'Ohlendorf, va dir, diu, no entenc que un senyor es pugui dedicar 30 pàgines a explicar com es gira i regira en el llit abans d'anar a dormir-se. I com aquestes, bueno, mils. És a dir, això també tenia que veure amb la publicació dilatada, perquè, evidentment, el llibre té una complicació i és que té 3.000 pàgines. I llavors, per llegir les 3.000 pàgines es necessiten moltes hores. I llavors, evidentment, això restringeix automàticament el públic. Després es va publicar entre el 1913 i el 1927, la novel·la. I, de fet, sí que té un argument, la novel·la, i un argument claríssim. El que passa és que l'argument només s'aclareix l'argument molt al final. I clar, i això ho complica, però les reaccions, les primeres reaccions i les primeres incomprensions també es van produir a França sobre la manera d'escriure. El propi Gide i tota la gent bueno, el Sanedrín de la Nouvelle Revue Française, que eren els més intel·lectuals, trobaven que aquesta prosa era una prosa complicada, deien sinuosa, inclús la trobaven poc francesa. És a dir, que tot això és una cosa que sobre... El que m'ha agradat molt és les crítiques dels catòlics, que a França suposo que van ser més, però no sé quin dels que has citat tu, hi tocava, no?, sobre la perversió, perquè en el fons el llibre del Proust és d'un voyeur, i un voyeur que també té la seva component perversa, que evidentment tota l'obra està muntada sobre una mentida, perquè el que parla i el que diu el monsieur qui raconte, qui dit je, resulta que no té cap pecat, però no s'expliquen. Vull dir, la dissociació entre l'heroi de la novel·la, diguem, el narrador, i un altre que existeix i que parla i que mira, jo, aquí hi ha una ambigüitat tremenda que es manifesta tota l'obra i que també ha sigut difícil d'entendre i que s'ha entès de maneres molt diferents i amb grans dificultats. I després, la manera d'escriure, perquè en el fons la factura de la prosa proustiana és el que desconcerta més. I en el fons el que desconcerta encara més és que ell en la seva obra la justifiqui i l'expliqui i la teoritzi. I llavors això... No, això no necessàriament vol dir que la seva literatura és millor que les altres, però sí que vol dir que és diferent. I aquesta diferència realment persisteix. I molts escriptors que s'adonen que el Proust és un grandíssim escriptor, bueno, escriure com ell no necessàriament. És una manera tan particular d'escriure que és normal, fins a un cert punt, que no tingui seguidors. I després, en efecte, una obra de 3.000 pàgines, publicada sobre l'espai de 14 anys, bueno, dona peu a que, quan es publica per moltes hores, diuen fracassa l'editor, perquè ja els que l'han llegit ja l'han llegit o la tornen a llegir, però no se la tornen necessàriament a comprar, ja la tenen, no? Una mica era això, perquè els comentaris que feia sobre o que heu fet els dos sobre les reaccions que va provocar l'obra, bueno, són
molt semblants a el que va passar a França, amb la particularitat, evidentment, del que els catòlics davant de l'homosexualitat i tot això es van espantar una mica, però bueno, això ja és una particularitat local, no? Jo us volia comentar, preguntar una cosa. Aquests primers comentaris dels primers anys 20, si realment podien estar influïts o no pel fet que l'obra encara no estava tota publicada i per tant els feia una lectura també fragmentada. Jo el propi Proust, de fet, quan publica la primera novel·la, que és el 1913, després ve la guerra i s'interromp la publicació de lo que tenia ja escrit. I el fet de que s'interrompi la publicació fa que aquest bon senyor es queda tancat i continua escrivint. I l'obra que havia potser de tenir 1.500 pàgines resulta que acaba tenint-ne 3.000 perquè la va engreixant i la va transformant i l'arquitectura de la novel·la i l'argument segueixen el mateix, però es converteix en una novel·la d'unes proporcions molt més grans de les previstes, no? I això també perturba molt els lectors i perturba molt a la crítica i a la recepció de l'obra, no? Només un comentari, però penso que és interessant si algú vol. Volia reiterar la qualitat dels articles de Gaziel. Jo quan els vaig llegir per primera vegada també vaig tenir la sensació que era, bé, probablement són els millors articles que s'han publicat sobre Proust, per dir-ho així, a Barcelona, eh? I sobretot tan immediatament després. I a més, tu, Lluís, has assenyalat que surt a la primera pàgina de La Vanguardia, el segon, el del 1925, però voldria dir el títol. El segon i el tercer. Sí, Estructura i acció en l'obra de Marcel Proust. Això surt a primera pàgina de La Vanguardia, amb un títol que més acadèmic que impossible, no? I per tant, vist tants anys després, ho hem de saber valorar, perquè realment són tres textos que jo els trobo canònics, és a dir, que són fonamentals. Però, com has demostrat tu molt bé, Lluís, no? Les forces reaccionàries del país són molt més potents que França, no? És a dir, nosaltres, entre Proust i Sainte-Beuve, la cultura catalana malauradament és molt Sainte-Beuve, encara avui, i el món acadèmic i universitari i el món cultural encara és més Sainte-Beuve que Proust, no? I per tant, encara més valor tenen, em sembla, les reflexions de Gaziel, de Sagarra, de Pla, que sense ser estrictament autors de creació o de filiació proustiana, però que saben llegir molt bé l'obra i realment em sembla que són interessantíssims. No, només volia dir, perquè potser algú dirà, algú del públic, un autor del qual no hem parlat, més tardà, i que crec que és un dels que va llegir molt bé Proust, és Llorenç Villalonga. Que curiosament, com has dit tu també, Lluís, primer que és un psiquiatre i per tant hi coneix molt bé Freud, i viu a París en uns anys en què Freud i Proust són fonamentals, i sense voler dir ni equiparar en absolut, però sense voler dir que Béarn sigui una novel·la proustiana, perquè això també ho diem a vegades de vida privada i no sabem ben bé què volem dir, no? Però sí que hi ha en la seva reflexió sobre el temps de la narració, sí que hi ha, em sembla, una presència proustiana molt important que ell la paeix d'alguna manera i no forçosament aflora després en el relat. I en canvi hi ha un altre novel·lista mallorquí més poc conegut, que és Miquel Àngel Riera, que sí que té unes pretensions proustianes molt clares en la manera de construir el discurs, no? I que crec que és molt bo. El que passa és que en català perd naturalitat. No sé si algú hi està d'acord amb mi. És a dir, que seria potser el tipus de novel·la proustiana que alguns volien arribar a llegir mai en català, però des del meu punt de vista queda pedant, queda artificiós.
tot i ser bo, em sembla. Però seria per la llengua, no? No ho sé, seria per tot el coixí de lectures i de crítiques i de reescriptures que presenta la cultura catalana, que potser encara és massa prematur. Però tot i valorar-lo, i té alguns llibres que crec que són molt interessants des d'aquest punt de vista, La rara anatomia dels centaures, Illa Flaubert, són molt interessants, i serien proustians, de filiació proustiana, però almenys a la meva orella sonen pedants, sonen artificiosos. No sé si algú hi està d'acord o no. Però Villalonga crec que sí que l'hem de posar sobre la taula en una reflexió sobre Proust. Amb la idea d'obrir, que siguin, jo no vull estar de preguntar-vos una cosa i ja callaré. A les memòries de Sagarra es nota Proust? S'acaben l'any 20, no? Diríeu que sí. L'empremta sí. De l'escriptura, o no? Jo no l'hi veig. No sé, Valèria? Aquí teníem... del Miquel Llor, que és un dels escriptors que va traduir. Està que és una traducció que va quedar inèdita. Molt aviat, no em sembla? A més a més. Va traduir molt aviat, no? Molt aviat, sí, sí, passa que va quedar inèdita. No sé si l'heu trobat o... Sí, va fer articles i no els així... És un d'aquests... acreditats prustians, diguem, que podia anar amb una targeta de visita dient que era prustià. Jo voldria fer una petita reflexió sobre la importància, a diferència de França, de la premsa catòlica de dretes, que ho va ser molt més combativa. Acabades les guerres carlines, on, per dir-ho així, els tradicionalistes i més reaccionaris eren trabucaires, diguem-ne, quan van desar el trabuc, doncs van començar a escriure. I aquesta gent es deia des de Torres i Bages, Collell, Cerdà Salvany, mossèn Tusquets, que al meu entendre és la persona que influeix més en Francisco Franco, per la seva lluita antimaçònica i d'això, i en Rocavado, i altres. I tenen òrgans, com hem dit, Catalunya Social, el Correu Català, l'Hormiga d'Oro i altres. A França no és tan combatiu, perquè el Sant Pare, diguem-ne, va transigir més. I ara, precisament, acaba de sortir un llibre explicant que el Sant Pare, que va pactar amb la Tercera República, diguem-ne, perquè no hi hagués conflicte, diguem-ne, doncs li van fer canari, perquè li van, diguem-ne, van fer més like i no va poder, diguem-ne, fer res. Va ser, gràcies a això, diguem-ne, va ser més like. L'acció francesa, que representava, que aquí podrien ser un paral·lelisme amb aquests hereus carlins, de joves carlins, va ser excomunicada pel Sant Pare. És a dir, el Morràs. És a dir, que per tant, no tenien la força de l'Església al darrere. I aquí sí, i són molt i molt combatius. I per això existeix un Rocavado, existeix un Tusquets, diguem-ne, i un Cerdà Salvany. Punt i a part. Sí que m'agradaria, perquè l'he trobat i trobo molt divertit i molt simptomàtic, que és, parlant de Proust i parlant de Pla, que ja n'hem parlat força, però aquesta em sembla que té molta gràcia. L'any 60 escriu una carta a l'Albert Manent i diu el següent: ara he tornat a llegir Proust íntegrament, començant per l'últim volum, que al meu entendre és el millor. Tinc la vaga idea que els sis homes que han influït més sobre l'època que vivim són... Aquí ve la llista, i estem d'acord gairebé en tots: Marx, Freud, Einstein, Proust, Keynes i Gaudí. Quan en Gaudí encara no... els japonesos no sabien que existia. I dic, crec que es podria demostrar molt bé. Bé, adéu. Bé, escolteu. Endavant. Sí, una curiositat. Ha sortit el nom de Mercè Rodoreda un parell de vegades, però no s'han extès massa en la influència, no tant sobre la seva obra, sinó sobre si ella es va manifestar respecte a Proust i en quins termes.
I també no he sentit el nom i m'agradaria saber si també hi ha alguna manifestació en aquest sentit de Joan Sales. Sobre Joan Sales, no recordo cap referència i m'estranya per dir-ho així, eh? Però tens tota la raó que valdria la pena. No em sona gens, eh? I m'estranya, no? Perquè a més és un gran lector de Dostoievski i de Stendhal i per tant lògicament per generació, però no em sona gens. I pel que fa a la Rodoreda, jo sí que havia vist alguns comentaris irònics de la Rodoreda als anys 30 i no recordo explícitament cap referència o adhesió a Proust, però jo no sé si tens en ment Isabel i Maria, per exemple. Jo crec que és una novel·la que m'agradaria que algú investigués una mica quina mena d'ambició literària hi ha allà, i em fa l'efecte que hi ha una arrel proustiana, em sembla. Però no tinc més dades. Però la Rodoreda no l'he llegida, no sóc un lector apassionat de la Rodoreda, però les novel·les que he llegit de la Rodoreda em deixen una idea que el tractament de la relació amorosa sí que té alguna cosa, té un que veure, hi ha una certa perversitat en la mirada sobre la relació amorosa, que ara la manera d'escriure, no, la manera d'escriure, la factura, l'estil no té res a veure, per tant, en aquest sentit. Però en aquest sentit, a França, vull dir, Proust tampoc ha tingut excessius continuadors. N'hi ha autors que s'han reivindicat, el propi Claude Simon s'ha reivindicat com fins al cert punt deudor de l'obra de Proust, però la seva escriptura potser sí que estirant una mica, però estirant una mica, perquè tampoc és autènticament proustiana. En aquest sentit, jo crec que Proust és bastant irrepetible, vull dir, no, en aquest sentit és així, si se l'ha d'agafar com és i prou, i no posar-lo no sé si han de passable, com diuen els francesos, no, vull dir, i no per això, no per la seva manera d'escriure invalida les altres maneres d'escriure. Es pot escriure de qualsevol manera, el problema, de moltes maneres, el problema és que d'aquesta manera se'n surti alguna cosa que sigui una obra d'art, cosa que això és molt complicat. No? Jo també, aquest seria un altre debat. Jo crec que els fets ho demostren, el que ell acaba de dir. En Proust no és un mestre d'escriptors perquè no es pot seguir. És a dir, tu pots seguir en Joyce, i en Joyce ja ha tingut influència, i veus molts altres autors que n'han tingut, un Kafka, veuries molts altres, que un Stendhal, etc. No? Però aquest que Proust no se'l pot seguir. És a dir, no serveix, no pots, perquè faràs el ridícul. I la literatura universal ha anat per un altre camí. No. El que vol imitar una mica o fer ressons de Proust, doncs que esclar, no, com que no el pot ni tan sols fer-li ni arribar-li a la sola de les sabates, que es diu, doncs esclar, jo crec que no és un model. I el fet és aquest, que no hi ha escriptors proustians. El fet de que parlis de la memòria, tots són proustians, no? Però esclar, ara parlem de la tècnica, de l'estil, i en aquest aspecte jo crec que no ha estat un mestre. Molt bé. Si no hi ha res més, doncs moltíssimes gràcies per aquesta sessió.